Sí, jo crec que estem així començant una tercera subsecció de la secció de l'excusat, en la que em toca a mi intervindre i dir-vos una cosa, perquè, claro, és lo que vos tinc que contar. Què ens has portat avui, Sebas? Com ja sabeu, sí. La última quidrà. ¿Se'n recordeu de la última quidrà? Sí, que farem una crida múltiple. Eso es. Pues sí. Pues esa quidrà múltiple, pues he seguit rastrejant ahí coses i he aconseguit accedir pues, a totes les cridades de l'espai i del temps. Amb les nostres zones electromagnètiques en les que podem jugar a muntó, podem arribar a qualsevol lloc de l'univers. I podríem cridar a l'espai? Pues claro, tío, al temps i a l'espai. I seria viable, per exemple, no sé, parlar amb un extraterrestre? Ai, mare, pues claro que sí, tío, és que no me sents quan te parle. Perdona, Sebas, és que estic flipant. A veure, jo no tinc molt clar això de que puguem fer una crida a l'espai. No patiu de res. El meu dissenyador quàntic i jo hem estat informant-se i un poc de tot i diu que ho teniu controlat. Que està tot controlat. Que el logaritme del sistema planetari pròxim i que està habitat el podem localitzar fàcilment. A veure, el tinc així en el pinganillo. Això vol dir que podríem de veres parlar en un extraterrestre? Si li arriben les zones? Podria ser. Jo pense que sí. Anem a marcar, va. ¿Qué pasa, nano? Que estava fent la siesta. Ostres, disculpa, no volíem... Bueno, podem cridar en un altre moment. Clar. No, tranquils, ara ja em dóna igual. Però comprens la nostra llengua? Clar, tio! 2 anys sense parlar a ningú i sense unos de parla valenciana. Això crec que no està passant. Però vostè és un extraterrestre? O és valencià? Jo sóc d'Almussafes. I com ha arribat fins ahí, si es pot saber? S'ha perdut en el Google Maps. Perquè està vostè a l'espai, no? Perdoneu, és que estic així, no es sent del tot bé. Estic a l'espai. És una història que passa ja fa molt de temps. És un astronauta. M'enviaren de missió important amb altres 2 companys. Ells van poder tornar, però jo no tinc carburant, no tenir carburant per respostar. I me mantinc flotant en energia gravitacional. Vaig impulsar-me amb les forces gravitacionals gràcies als cossos planetaris. I no pot vostè repostar carburant en cap lloc? La vaina està xunga. Totes les estacions espacials estan tancades. La última era la de l'Sputnik 39. Però el bo de Vicent tingué que tancar-la. Escolta, quina relació té vostè amb els extraterrestres? Ha tingut contacte en ells? No. Sí que he tingut contacte, però no vull tornar-los a veure. Carai, o sigui que sí que ha tingut relació amb els extraterrestres? Que sí ha tingut relació! Una vegada quasi li partís la cara a uno. I són molt avançats en el seu estil de vida, els extraterrestres? Sí, se pensen que són molt listos, perquè tenen l'equació del motor gravitacional. I ja veus tu, en una cridadita podria solucionar el problema, eixir d'ací. Però ja veus tu, no me dóna la gana veure-li la cara a aquests extraterrestres que pareix que no estiguen bé del cap, que estan idiotes. Però, escolta, ens està dient que vostè podria eixir de la seva situació amb només una cridada de telèfon?
És que una vegada me feren el lío en la nave i jo no els he tornat a veure. M'ho deixaren tot fet un desastre. Se pegarem una festa molt guapa, això sí, però s'ha acabat tot. O siga, que està vostè barallat amb uns amics extraterrestres. Jo pensava que eren amics, tio, però m'han deixat tot tirat. I t'agradaria tornar a la Terra? La veritat és que sí! Sí! Però el meu orgull m'impedís cridar això és borinot! I no pot aconseguir l'equació del motor gravitacional de cap altra manera? Imposible, prim, imposible está el viejo en casa. Pero va, podría quitarlo qualsevol. Yo no voy a quitarlos. Bueno, ostres, perdoneu, que m'estic quedant sense saldo. Ha sigut una grata companyia. A veure si me torneu a quitar en algun moment. Adéu. Ostres, tío. Jo te dic una cosa, crec que no havia conegut a ningú d'Almussafes encara. I hem anat a conèixer-lo a l'espai. Sí, ¿y qué ha dit este tío? Que està en una situació molt rara, tio. Està barat, ahí en mitad de l'espai, en la seua nau. I diu que pot solventar el problema, però no li dona la gana perquè té uns amics extraterrestres amb els quals no es parla. Pero això està clar, però lo últim que ha dit que no té saldo, però si l'hem quidrat nosaltres, però què li passa a ell? A veure, se li veia un poc que estava un poquet desorganitzat. Clar, tant de temps ahí a soles en una exacte. nau. Jo crec que això li col·lapsaria un poc, no? Però he entès que nosaltres Podríem ajudar-li. podríem ajudar-li. Clar, això, sí, això és el que llegeixo I jo com també. a secció de l'excusat crec que estem en el nostre deure d'estudiar esta situació de cara a la setmana que ve. I Intentar també. posar-li un poc una solució a este astronauta d'Almussafes. Sí, astronauta Mussafes, eh? I ha apuntat la direcció en l'espai i el temps, Sebas, per tornar a Sí, té cridar-lo, raó, té perquè raó, que l'altre manejar-se dia no se va se me manejar, passa, sí. però ara ja per enfocar bé. Les coordenades estan Exacte, ficades apunta-te-les. i puc localitzar a tot el que ha estat en el lloc i en la nave, i com en la nave estic en els seus dos companys, els podré cridar i localitzar per el logaritme. Perfecte, Tu tranquil, perfecte, Sebas. dissenyador Molt bé. Just el que El necessitava. dissenyador quàntic m'ho està dient tot per el pinganillo.